Hola, què tal? Benvinguts a una nova classe de Pilates en la que avui, com a material, necessitarem l'aro. Així que, si l'has d'anar a agafar, agafa'l i te'l deixes aquí al costat. Comencem primer de tot, mobilitzem una mica el cos i comencem ja a connectar amb la nostra respiració. Mobilitzes pelvis, mobilitzes cadera, fas cercles cap a un costat, cap a l'altre. Mobilitzem turmells, genolls, espatlles. I comencem ja a inspirar i a expirar pel nas. El moviment del teu cos va parant i per un instant portes les teves mans a les teves costelles i a l'inspirar fas que les mans se separin entre si. Inspira i a l'expirar les costelles tornen a la seva posició inicial. Una vegada més. Inspira. Expira. Inspirem pel nas i expirem per la boca. Agafa aire, obre costelles. Una vegada més. I expira. Tanques, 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 buides del tot, portes les mans al teu abdomen, sents el teu abdomen actiu, el melic ben recollit i des d'aquí un parell de respiracions més. Inspirem pel nas, expira per la boca, inspira pel nas, expira per la boca. Fixa't en aquests moviments que has notat a l'abdomen, a les teves costelles. Mantenim l'abdomen durant tota la sessió actiu i el melic ben recollit. Obrim, separem una miqueta les cames, anem a fer torsions, mantenim l'abdomen ben actiu, braços al costat del cos i inspiro. Creixo des de la coroneta i a l'expirar giro torsió cap al meu costat dret. La mà esquerra busca anar a la cadira dreta, inspiro i de nou al mig, obro. Expiro i giro cap a l'esquerra. Inspiro al mig. Expiro i giro a la dreta. Inspiro mig. Expiro, giro a l'esquerra. Inspiro al mig i aquí m'hi quedo. Anem a escalfar una mica les cames. Obres, si pots, una mica més, separes una mica més les cames entre si. Inspiro i a l'expirar em deixo caure cap a la dreta. Inspiro al mig, expiro a l'esquerra. Moviment acompanyat de la teva respiració, però fluid. Inspiro i expiro, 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 inspiro última vegada, inspiro, quedo al mig, obro una mica els peus, rotació externa dels peus, flexiono genolls, mateix moviment, inspiro aquí al mig i a l'expirar m'inclino cap a un costat, però aquesta vegada amb moviment de braços. Inspiro, braç esquerre que puja, expiro, m'inclino cap al costat dret i deixo caure el cos. Inspiro al mig, puja el braç dret, expiro a l'esquerra, m'inclino, braç dret que s'inclina, inspiro, moviment fluid, expiro, m'inclino a la dreta, expiro, expiro, inspiro i expiro. Inspiro, quedo al mig, quedo amb els genolls flexionats encara i des d'aquí inspiro i a l'expirar deixo que la pelvis baixi a terra. Inspiro, posició inicial, expiro, les meves caderes cedeixen, els genolls aguanten. Inspiro, expiro, expiro i última vegada, inspiro i expiro, baixo, m'hi quedo aquí un instant, les mans a sobre dels genolls i mobilitzem els turmells. Pujo, baixo, pujo, baixo. Pots fer-ho acompanyant-te de la respiració o simplement anar fent el moviment fluid. Estem deixant que la nostra cadera
vagi cedint, anem escalfant cames, una altra, una altra. I ara estiro, o sigui, separo taló de terra, estiro la cama. Torno al mig, cama esquerra, el taló s'aixeca i el cos se'n va cap al costat, cap a la dreta. I inspiro i expiro. Vale, perfecte. Fem cap aquí, és l'últim, torno al mig, inspiro, braços amunt, peus que es comencen a trobar. I a l'expirar, els braços baixen pel costat del cos. Al baixar, les mans es troben darrere, a les lumbars, i des d'aquí entrellacem els dits de les mans i portem les mans com si volguessin arribar a tocar terra. Les espatlles se'n van a terra, se'n van enrere, perdó, i el pit se'n va cap endavant. Inspires, creixes des de la coroneta, no cal que arquegis la columna. I moviment contrari, la coroneta se'n va cap al sostre i les mans se'n van cap a terra. Inspires, expires aquí, relaxa espatlles, inspira de nou. Expira, relaxa espatlles i última vegada, inspires i expires. I ara sí, deixes anar. Hem escalfat una mica ja i mobilitzat una mica tot el cos. Vas mobilitzant braços, cames i comencem ja a buscar el nostre aro. L'agafem i de moment encara ens quedem aquí en posició dreta. Portem l'anella, l'aro de pilates aquí davant, amb les mans per les esponges de fora. Ara sí que anirem fluint amb la respiració, d'acord? Agafem aire, recollim abdomen i a l'expirar fem 5 puix cap a dintre l'aro. 1, 2, 3, 4, 5. Agafo aire. I 1, 2, 3, 4, 5. Inspiro. Última vegada, Perfecte. Portem les mans per la cara interior de les esponges i el moviment ara, en comptes d'anar cap endintre, és anar cap enfora. Mateix moviment, mateix exercici. Inspiro i a l'expirar faig els 5 puix. Agafes aire i som-hi. 1, 2, 3, 4, 5. Agafa aire. I 1, 2, 3, 4, 5. Inspira. Última, Perfecte. Tenim l'aro aquí encara i ara anirem mobilitzant l'aro d'enrere endavant. Així que em poso de perfil perquè es vegi millor. Des d'aquí davant fem una apretada ben forta i intensa, tota l'expiració, apretem, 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 i a l'inspirar obrim braços i portem l'aro enrere. I aquí tornem a expirar apretant, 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 sense agafar l'aro així tota l'estona amb el palmell de la mà, amb tota la mà oberta, d'acord? Quan anem enrere, tanquem, intentem tancar i anirem canviant, d'acord? Des d'aquí, inspiro, expiro, inspiro, expiro, inspiro, som-hi doncs. Agafo aire i a l'expirar tanco l'aro tot el que pugui. Activa el teu abdomen. Inspira, deixes anar, portes l'aro enrere i expires. Costa molt, l'aro gairebé no es tanca, però ho intentes. Inspira, tornes a portar l'aro davant i expires. Tanques, tanques, tanques. Inspires, enrere, tanca, tanca, tanca. Inspiro davant, expiro, tanco. Inspiro enrere, expiro i apreto. Inspiro davant,
Inspiro enrere. Som-hi, apreta fort. Inspiro davant, ens queden dues. Expiro. Inspiro i expiro. I anem amb l'última volta. Inspiro, expiro. Inspiro i som-hi, expires, apretes. Vale, mantenim l'aro aquí davant i ens anem enrere, enrere, enrere del mat, ben bé a la punteta. Vale? Farem una seqüència de moviments, endavant i enrere. Des d'aquí, marco primer la seqüència i després ja comencem a comptar. A l'inspirar portem l'aro amunt i fem un pas endavant amb el peu dret. A l'expirar flexiono genolls i 1, 2, 3. Inspiro amunt, 1, 2, 3. Expiro bé l'altre peu, 1, 2, 3. Expiro baixo, 1, 2, 3. Ins amunt, 1, 2, 3. Expiro i com estic ja a la punta del mat, al baixar em poso de puntetes i en cuclilles i 1, 2, 3. Inspiro, 1, 2, 3 i llavors aniríem enrere. Pas enrere, flexiono genolls, 1, 2, 3. Inspiro, 1, 2, 3. Vaig enrere, 1, 2, 3. Expiro, flexiono genolls, 1, 2, 3. Ins amunt ho estic fent ràpid només per arribar fins al final. Quan arribem al final, el mateix que hem fet a l'inici del mat. Vale? Aixequem talons de terra, flexionem els genolls i 1, 2, 3 i aquí acabaria la seqüència. Ens posaríem drets, dretes i tornaríem a fer el mateix, d'acord? Farem dues vegades tota aquesta seqüència endavant, endavant i enrere. Vale, doncs som-hi. És com una mica complicat, però a la que ja ens hi posem ja no serà complicat. Jo et vaig guiant. Vale? Doncs l'anell aquí, amb les mans obertes, et prepares, actives abdomen, reculls melic, inspires i braços amunt, peu dret, pas endavant. 1, 2, 3. Expiro, flexiono genolls sense que arribin a terra, l'aro aquí davant. 1, 2, 3. Inspiro, torno a créixer. 3 puix més. 1, 2, 3. Expiro, peu esquerre, endavant. 1, 2, 3. Flexiono genolls, quedo aquí. 1, 2, 3. Inspiro amunt. 1, 2, 3. Expiro, peu dret al costat del peu esquerre i a l'expirar de nou baixo, aixeco talons de terra, braços aquí davant, columna llarga i 1, 2, 3. Inspiro amunt de nou. 1, 2, 3. Expiro, peu dret enrere i 1, 2, 3. Agafo aire i a l'expirar flexiono genolls. 1, 2, 3. Ins amunt. 1, 2, 3. Expiro, peu esquerre enrere. 1, 2, 3. Agafo aire i a l'expirar flexiono genolls. 1, 2, 3. Inspiro amunt. 1, 2, 3. I expiro, peu dret enrere. 1, 2, 3. Agafo aire i a l'expirar flexiono genolls, els talons s'aixequen de terra i 1, 2, 3. Una vegada més la seqüència. Inspiro amunt i aquesta vegada peu esquerre davant. 1, 2, 3. Expiro, flexiono genolls. 1, 2, 3. Ins amunt. 1, 2, 3. Torno a portar el peu dret endavant. 1, 2, 3. Agafo aire i a l'expirar flexiono genolls. 1, 2, 3. Inspiro amunt i expiro. 1, 2, 3. Agafo aire, peu esquerre davant i a l'expirar flexiono genolls, aixeco talons. 1, 2, 3. I som-hi. Inspiro. Peu dret enrere. Esquerre. 1, 2, 3. Inspiro i a l'expirar flexiono genolls. 1, 2, 3. Ins i expiro. 1, 2, 3. Inspiro, peu dret enrere i a l'expirar 1, 2, 3. Agafo aire, flexiono genolls. Baixo i 1, 2, 3. Inspiro amunt. 1, 2, 3. Expiro.
Peu esquerre enrere i a l'expirar flexiono genolls, enlairo talons a terra i 1, 2, 3. Inspiro de nou amunt i expiro, baixo braços pel costat del cos i mobilitzo espatlles. Si cal, espolses una mica les cames. Perfecte. Per descansar una mica braços i cames de tota aquesta seqüència, puja i baixa, ens posem aquí al mig del mat i portem l'aro ben bé aquí a la part baixa de la cintura, o bé te'l pots posar a la cintura, a les costelles o aquí, ben bé a la pelvis. Des d'aquí, les cames una mica separades, una miqueta més a l'ample de caderes, el braç dret està al costat del cos, les espatlles se'n van enrere i avall, inspires, creixes i a l'expirar portes la mà esquerra tancant l'aro tot el que puguis en l'expiració. Mantenim aquí 2 temps i després deixarem anar, d'acord? Som-hi, doncs. Agafes aire, expira per la boca i tanques l'aro. Mantens 1, 2, i inspires i deixes anar molt a poc. Tornem-hi, expira, tanca l'aro. Buides del tot, mantens aquí 2 temps, 1, 2, inspires, relaxes. 2 vegades més, som-hi. Inspiro. Un, 2, i inspiro. I som-hi. Expira. 1, 2, inspiro. Deixo anar i canviem de costat l'aro. Portem l'aro aquí al costat dret. Braç esquerre que queda al costat del cos, les espatlles se'n van enrere, s'allunyen de les orelles, agafa aire i buides, mantens 1, 2, i inspira. A l'inspirar deixes anar a poc l'aro, Expirem, som-hi, buida tot l'aire. 1, 2, i inspires, deixes anar 2 vegades més. Ins. 1, 2, i inspires. Fixa't que tota l'estona has de tenir l'abdomen ben actiu, I expira. 1, 2, inspires i vas deixant anar a poc. Perfecte. Farem ara una petita seqüència per anar ja baixant a baix a terra. Ens posem a l'inici del mat. Serà un exercici molt similar al que hem fet. Tenim l'aro aquí davant. A l'inspirar porto el peu dret enrere, l'aro aquí davant, flexiono el genoll esquerre i a l'expirar el taló dret s'aixeca a la vegada que tu apretes l'aro. Inspiro, baixo taló, deixo anar l'aro, expiro. Una vegada més, en farem 3 només, i expiro. Inspiro i a l'expirar el peu dret al costat del peu esquerre, inspiro, peu esquerre, enrere, genoll dret flexionat i aro aquí davant. Agafes aire i a l'expirar aixeques el taló i tanques l'aro. Inspiro, expiro, ins, expiro.
Inspiro i a l'expirar, peu esquerre al costat del peu dret. Inspiro, pujo l'aro amunt i a l'expirar torno a baixar. Vaig flexionant genolls, dits dels peus amb puntetes, el taló separat de terra, cuidado, no caiguis com m'ha passat a mi. I ara sí, a poc, vas deixant la pelvis a terra. Si creus que has de caure de cop, poses la mà i t'ajudes per no caure de cop, d'acord? Vale, portem la pelvis una miqueta enrere, agafem l'aro i el posem una miqueta més a baix del genoll, aquí. Vale? Llavors, els dits als peus els posem en posició de ballarina. Els talons s'apropen i els dits dels peus es separen entre si. Les mans aquí darrere, amb la columna ben llarga, les mans les pots posar amb els dits cap enfora o bé amb els dits endavant. Passa que això a vegades costa una mica i és més fàcil tenir-les aquí, com et vagi millor. Des d'aquí inspiro i a l'expirar, des dels glutis, pugem amunt. No cal que pensis en tancar l'aro. Inspires, baixes glutis a terra, expires amunt. Abans de que el cul arribi del tot a terra, ja t'aixeques. Inspires, contacte amb el terra i expires amunt. Inspires i expires amunt. Inspires i et quedes un instant assegut, asseguda. Ara que ja hem agafat una mica la mecànica del moviment, sí que intentem juntar completament els talons i aquesta vegada sí que al pujar intentarem juntar els genolls entre si, d'acord? Des d'aquí, columna llarga, espatlles lluny de les orelles, activa abdomen, inspires i a l'expirar amunt intentes que els genolls es trobin, pelvis que puja, puja, puja del tot. Inspiro i baixo, expiro amunt, pujo i intento tancar l'aro, intento que els genolls es trobin. Inspiro, relaxo, baixo pelvis a terra. Expiro de nou amunt i genolls que es volen trobar. Cuidado, no caiguis en la postura i les orelles no se t'apropin a les espatlles. Inspires, baixes, expires amunt. Dues vegades més. Ins i amunt. Inspiro, és l'última. Expiro amunt. Inspiro, baixo i relaxo mans, relaxo cames. I aquesta vegada ara sí que posarem l'anella, el coixinet de l'anella, el posem ja aquí una miqueta més amunt del genoll, perquè ara ja les cames les mantindrem, els peus els mantindrem separats. Mateix moviment, les mans igual que abans, aquí o aquí. Apropes els peus. Primer de tot, abans de començar amb tota la seqüència de moviments, prova a pujar, baixar bé, que la posició dels peus estigui bé, que no estigui massa lluny ni massa a prop. Fes unes quantes, com hem fet abans, sense haver de tancar l'aro. Perfecte, doncs des d'aquí som-hi. De moment no tanquem l'aro, només el mantenim aquí, sense que caigui. Inspiro i a l'expirar la pelvis tira amunt, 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 tot el que puguis. I a l'expirar baixes, inspires i expires amunt. No deixem ara que la pelvis es recolzi a terra, Contacte i expiro amunt. Tot el que puguis, la pelvis, amunt, amunt, amunt. Inspiro, baixo. Expiro amunt, amunt, amunt. Inspiro, baixo i ara sí, pelvis que puja amunt, amunt, amunt i quan estàs aquí dalt tanques l'aro. Inspires i expires, mantenint l'aro tancant-se. Inspires, obres, baixes, contacte amb el terra i expires amunt, amunt, amunt i tanques. Fas aquí una respiració amb l'aro tancat. Inspiro i expiro. Quan ve la inspiració, relaxo, baixo i expiro amunt i tanco. Una respiració completa. Inspires, expires
Inspires, relaxes, baix l'última, expiro amunt, tanco. Inspiro, expiro, inspiro i relaxo. De nou, mobilitzem, si cal, els canells, fas petits cercles, obres i tanques els dits, deixes ja l'aro a terra. Vale, molt bé, perfecte. Anirem ja a estirar-nos una mica a terra. Panxa amunt, deixem els genolls flexionats i les plantes dels peus a terra. I de nou agafem l'aro. Però primer de tot, posiciona bé la teva columna, porta els braços aquí davant a la perpendicular, separa espatlles i escàpules a terra i tornes a deixar a poc. Notes com l'espai entre les teves escàpules és més gran, les espatlles es relaxen a terra, perfecte. Si cal, si notes que la curvatura de la teva lumbar està molt pronunciada, pots pujar genolls, bascules una mica i després tornes a baixar cames. Vale, agafem l'aro amb les mans i portem les mans pel coixinet interior. Des d'aquí, braços estirats tota l'estona i inspiro i a l'expirar vull portar els genolls, els vull portar a tocar l'aro. I des d'aquí tornen a baixar. Només, igual que hem fet abans amb els glutis, els dits tenen un lleuger contacte amb el terra i tornen a pujar amunt. D'acord? Inspiro aquí, expiro i pujo amunt. Inspiro aquí, expiro i pujo amunt. Jo tenia ara l'aro molt endavant, però l'aro l'heu de tenir ben bé a l'alçada de la cara. Doncs posem els dits dels peus en puntetes, inspires i a l'expirar genolls que es dirigeixen a l'aro. Inspiro, baixo, expiro, amunt. Inspiro, baixo, expiro, amunt. Veieu que els genolls no toquen l'aro perquè, clar, l'aro està més amunt, però és la intenció, no vol dir que hagueu d'arribar. És a dir, que no heu de baixar els braços perquè toqui. Els braços aquí tota l'estona. Expiro amunt. Perfecte. Mantens l'abdomen recollit, que no faci muntanyeta. Inspiro i 3 vegades més. Amunt. Mantens les teves cames tota l'estona paral·leles, que una no vagi abans que l'altra. Anem amb l'última vegada. Inspiro i amunt, expiro. Perfecte. Inspiro, baixo els peus i aquesta vegada. I expiro i amunt. I torno a baixar. Inspiro, expiro, estiro cames, inspiro, baixo. Expiro amunt. Expiro amunt, estiro cames. Inspiro, baixo, 3 vegades més. Som-hi. Expiro i estiro. Inspiro, baixo. 2. Inspiro. I l'última. Inspiro. Perfecte. Aquesta vegada porto ja les cames aquí a tabletop i els braços enrere. Portem ara les mans per la part de fora dels coixinets i ara es voldran trobar els peus amb l'aro, d'acord? Des d'aquí ara sí que hem d'agafar l'aro ben bé, perquè no és només mantenir-lo agafat, o sigui, no és només mantenir-lo perquè no hem de fer cap puix, les cames a tabletop, inspirem aquí i a l'expirar, cames amunt i braços també, potser se t'aixeca una mica la pelvis i ja estarà perfecte. La lumbar, perdó, si no s'aixeca, no passa res. Si això et costa molt, pots quedar-te aquí. Des d'aquí a aquí. Si pots, sí que eleves una mica la pelvis i inspires i baixes. D'acord? El que et sigui més còmode. Doncs som-hi, va. Basculo pelvis, preparo cames a tabletop,
Recorda que el tabletop és flexió de 90 graus de cadera i de genoll. Som-hi. Agafo l'aro, inspiro i a l'expirar cames amunt que es troben amb l'aro. Inspiro de nou, tabletop, braços enrere i expiro amunt. Inspiro i expiro. Expiro. I perfecte, 4 vegades més. Inspiro i 1, 2, 3 i anem amb l'última. 4, perfecte. Deixes ja que els peus reposin a terra. Si notes que l'abdomen ja t'estava començant a cremar una mica, portes un instant les teves mans a tota la teva part abdominal. Dones repòs, dones calma. Perfecte. I ara ja des d'aquí deixem un instant l'aro, però no te'l deixis molt a prop de les cames perquè hem de portar les cames cap al costat. Braços al costat del cos, però una mica separats. A l'inspirar, puges la cama esquerra amunt. Bé, jo pujo l'esquerra perquè la tinc aquí, ja pots començar amb la cama que vulguis. Inspires aquí i a l'expirar deixes que la cama faci el peu rotació externa i es dirigeixi cap a terra, com si volguessis deixar la part de l'empeine del peu a terra. I mantens aquí. Mantens. Fixa't que la cama dreta no se te'n vagi molt cap al costat per compensar i per no caure tu cap al costat. Ajustes la posició del teu cos, inspires i a l'expirar amunt la cama i el peu que torna a la seva posició inicial. I de nou, expiro i rotació externa i baixo la cama cap a terra. Torno a recuperar la meva postura. Perfecte, la pelvis mirant amunt, el genoll dret mirant amunt, que no se'n vagi cap a la dreta, que no caigui. Perfecte, inspires i a l'expirar, cama esquerra que puja amunt. I última vegada, inspiro i a l'expirar, el peu que gira i se'n va cap al costat. I fixa't en aquesta rotació que estem fent de cap de fèmur. El genoll dret que mira cap al sostre. Tota la teva pelvis està en contacte amb el terra, no deixis que s'aixequi del costat dret. Costa una mica, però podem mantenir-ho. Inspires i a l'expirar, amunt, posició normal. La cama que baixa, fixa't estirada amb el turmell flexionat. I des d'aquí inspiro i a l'expirar, cama amunt de nou. No hem deixat encara la cama esquerra. Dits del peu en punta, expiro i baixo amb els dits del peu en punta. Cama esquerra completament estirada. Flexiono el turmell a l'inspirar i expiro i pujo amunt. Planta del peu en direcció al sostre. Inspiro i baixo. I dits del peu en punta. Expiro amunt. Inspiro, baixo, cama ben estirada. A l'inspirar flexiono taló i expiro amunt. Inspiro, baixo i ara ja deixo la cama esquerra que reposi a terra. Mobilitzes. Si ho necessites, em giro per fer la cama dreta, perquè aquí no arribo. Em xoco amb la paret. I som-hi. Anem a fer tot el mateix treball amb la cama dreta. Braços al costat del cos una mica separats. Hem recollit ja el genoll esquerre, planta del peu esquerre a terra. Inspiro i cama dreta amunt. A l'expirar faig una rotació externa i deixo la cama dreta que baixi cap a terra. Tot el que puguis. Vigila que la pelvis esquerra no pugi, que el genoll esquerre no se'n vagi cap al terra, sinó que quedi mirant al sostre. Mantenim aquí
ajusta, que la pelvis no s'aixequi. Inspires i a l'expirar amunt amb la cama dreta i tornes a la posició inicial. Inspires i a l'expirar, rotació externa i cama que baixa. Costa una mica de mantenir la rotació externa quan estàs amb la cama a terra, soc conscient. Soc conscient. El genoll esquerre mirant al sostre, la pelvis, que no s'aixequi. Si cal, pots també posar-te la mà aquí sobre per ajudar-te. I deixes que la cama dreta s'estiri, la pelvis va cedint, inspires i a l'expirar amunt i posició inicial. I última vegada, va. Dits del peu en punta, rotació externa i expires i deixes que la cama dreta caigui a terra. Fixa't que cada vegada que deixes que la cama baixi a terra, segurament notes que baixa una mica més. El genoll esquerre no deixis que caigui, la pelvis, la part esquerra en contacte amb el terra. Inspires i a l'expirar la cama dreta de nou amunt i expires i la cama dreta baixa, estirada, dits del peu en punta. Inspires, flexiones el turmell i expires la cama amunt, ben estirada. Ben estirada, expires, baixes i a l'inspirar estires dits del peu en punta, expires, cama que puja amunt, dits del peu en direcció al sostre. Inspiro, baixo la cama ben estirada. Perdó, a l'expirar, inspiro, flexiono el turmell i expiro amunt. Inspiro i expiro, baixo la cama. Inspiro, estiro dit del peu, expiro, pujo la cama amunt. Inspiro, expiro i baixo la cama i ara ja sí, torno a relaxar. Si vols, estira les dues cames i mobilitza. Mobilitza les cames, pica, si vols, una mica amb els bessons a terra. Descongestionem. Perfecte. I ara ja portem el cos cap a un costat, ens incorporarem un instant perquè necessitem agafar l'aro de nou. Agafem l'aro i tornem a posar-nos de costat. Flexionem ara genolls i portem l'aro al turmell, amb el genoll flexionat, i el peu esquerre, en el meu cas, a sobre de l'esponja. Mantenim la mateixa posició de costat i amb l'avantbraç, mà a terra, i des d'aquí farem, inspirem i a l'expirar intentem apretar l'anella comptant 5 temps i llavors inspiro, deixo anar, expiro de nou una altra vegada. Doncs som-hi. Ajusta bé la teva postura. Vigila, no et quedis aquí caigut, caiguda, sinó que allargues columna ajudat amb els braços, activa abdomen i som-hi, inspiro i a l'expirar apreto amb el peu esquerre l'aro per tancar-lo. Apretes, mantens aquí, 1, 2, 3, inspires, deixes anar i a l'expirar tornem, apretes, apretes, apretes i mantens, 1, 2, 3, inspiro, deixo anar, expiro, apreto i mantinc, 1, 2, 3, inspiro, deixo anar, 2 vegades més, expiro, apreto i 1, 2, 3, inspira, deixes anar i a l'expira tornem-hi, apreta, apreta, apreta i 1, 2, 3, inspiro, deixo anar i ara ja el que farem serà portar, en comptes del peu, turmell i turmell a l'esponja, ens estirem completament, deixant que el cap recolzi a sobre del braç, genolls lleugerament flexionats, la mà esquerra t'ajuda aquí davant del pit i des d'aquí inspiro i a l'expirar farem
5 push, ¿vale? Inspirem aquí i expiro fent 1, 2, 3, 4, 5. Inspiro i 1, 2, 3, 4, 5. Ins, 1, 2, 3, 4, 5. Inspiro, 1, 2, 3, 4, 5. Inspiro, deixo anar i som-hi. 1, 2, 3, 4, 5. Anem amb l'última. Inspiro i 1, 2, 3, 4, 5. Perfecte. Des d'aquí ara ja estires les cames, inspires i a l'expirar amb l'anella entre els turmells intentes separar les cames de terra amunt. Inspiro, baixo, expiro, amunt. Ins, expiro, amunt. Ins, expiro, amunt. Inspiro, ens en queden dues, expiro, amunt. Inspiro, l'última, expiro, amunt. Inspiro, baixo, deixo ja que l'anella caigui d'entre els peus i ens incorporem per fer l'altre costat. Vale? Perfecte. Des d'aquí quedem ara a sobre del costat esquerre i comencem des del principi. Genolls flexionats, l'aro aquí. Les cames estirades. Vale, anem a fer aquest costat esquerre i portem ja costat esquerre, flexionem una mica els genolls, portem el coixinet aquí a un turmell i posem el peu dret a sobre de l'altre coixinet. Vale? El braç, l'avantbraç a terra, ajustem bé la posició, que no caiguem cap a un costat ni cap a l'altre i som-hi. Des d'aquí inspiro i a l'expirar apreto, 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 mantinc aquí 1, 2, 3 i llavors deixarem anar. Perfecte? D'acord? Vale, som-hi doncs. Inspiro i a l'expirar apreto i mantinc aquí 1, 2, 3. Inspiro, deixo anar, expiro i tornem-hi. Apreto, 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 1, 2, 3. Inspiro, deixo anar i expiro. I mantinc 1, 2, 3, inspiro, som-hi. 1, 2, 3, inspiro, ens en queden 2, expiro, 1, 2, 3, inspiro i som-hi. I mantenim 1, 2, 3. Perfecte. Estirarem ara ja una mica més les cames i posem els dos turmells a sobre de les espongetes. Deixem els genolls com abans, lleugerament flexionats, estirem el cos a terra, el braç dret aquí davant, activa abdomen per no perdre l'equilibri. I espera que jo no ho tenia ben posat. Vale, i som-hi. Des d'aquí, genolls lleugerament flexionats. Recordes, fem 5 push. Fem 5 push a l'expirar. Inspiro i a l'expirar 1, 2, 3, 4, 5. Inspiro i deixo anar, vale? Doncs som-hi. Inspiro i 1, 2, 3, 4, 5. Inspiro i
1, 2, 3, 4, 5. Segon, anem a fer 5, com hem fet abans. Inspiro i 1, 2, 3, 4, 5. 3, som-hi, inspira i expira. 1, 2, 3, 4, 5. I ens en queden 2, inspiro i 1, 2, 3, 4, 5. I l'última, inspira i 1, 2, 3, 4 i 5. Costa una mica perquè a vegades se'n va, l'aro, cap a un costat i cap a l'altre. Vale, doncs ara sí, estirem més les cames i ve el moment de mantenir cames més actives, si podem activar-les més, l'abdomen també, i és el moment d'aixecar les dues cames amb l'aro entre els turmells, d'acord? L'activitat surt des de l'abdomen i des de les cames, ¿vale? Inspires i a l'expirar amunt. Cames ben actives. Inspires. Baixes i baixes amb control. Expires amunt. Inspiro i amunt. Inspiro amunt. 3. Ens queden dues. Inspiro i expiro amunt. 4. I l'última. Inspiro i expiro amunt. 5. Vale, perfecte. Deixes, com hem fet abans, que l'aro baixi, el reculls amb el peu i quedes ja de nou. Gires panxa amunt. Deixem l'aro ja a un costat perquè ja no el farem servir més. Estem acabant ja la sessió d'avui de Pilates, en la que hem treballat molt les cames i l'abdomen amb l'aro. Deixes els genolls flexionats, les plantes dels peus a terra i els braços bastant separats del cos. Des d'aquí inspires i a l'expirar portes genolls al pit. Intentes apropar-los tot el que puguis al pit i des d'aquí deixes que caiguin cap a la dreta. Deixes que les cames caiguin cap a la dreta i el teu cap gira cap a l'esquerra. I fixa't en aquesta torsió més intensa de lo normal de columna. Fem aquí una respiració més. I de nou, a l'inspirar, tornes a portar genolls aquí al pit i a l'expirar deixes que caiguin cap a l'esquerra i la teva mirada, el cap gira cap a la dreta. Un genoll queda sobre de l'altre. Inspires, portes de nou genolls aquí al mig. Deixes les plantes dels peus a terra, apropes els braços ja al teu cos, portes la cama dreta amunt i amb les mans t'agafes per darrere de la cuixa. Inspires i a l'expirar intentes apropar el genoll a la teva cara, però mantenint la columna completament a terra, les escàpules i les espatlles també. I simplement vas deixant que la teva cadera vagi cedint, el psoas es relaxi i respires, inspirant i expirant pel nas. I ara ja fem canvi de cama, acompanyes la cama dreta a terra, agafes la cama esquerra i fem el mateix treball. Les teves espatlles es relaxen, arriben a terra i el genoll esquerre cada vegada s'apropa més i més a la teva cara. Porta la teva respiració a la teva cadera i a l'expirar deixes que es relaxi, que vagi cedint i que el genoll es pugui apropar cada vegada més a tu sense que tinguis sensació de molèstia. Ara mateix estem estirant i ara ja no hem de tenir aquella tibantor ni aquella molèstia,
Sí que tiba una mica, però no ens ha de molestar. I de nou acompanyem la cama a terra, entrellacem els dits de les mans, els portem amunt i enrere. I les cames també. Estires braços, estires cames, dits dels peus en punta que volen arribar a la paret de davant i mans que volen arribar a la paret de darrere. Estires, estires, estires. I a l'expirar deixes anar. Però els braços es queden a terra, De nou inspires i estires, estires, estires. I expires i deixes anar. I des d'aquí inspiro, braços a la perpendicular. A l'expirar porto braços i el cos endavant. Creixes, quedes assegut, asseguda. Gires una mica, ens posem a 4 grapes. Dits dels peus recolzats a terra, inspires i a l'expirar portes la pelvis amunt. Intentes arribar amb els talons a terra, deixes que el cap quedi completament lliure. Les cames les pots deixar estirades o genolls flexionats, com estiguis més còmode. I ja des d'aquí, amb les mans, vas caminant cap als teus peus, deixes que el cos es relaxi, quedi caigut. Inspires i expires pel nas. I a l'inspirar vas caminant amb les mans per les teves cames, apiles vèrtebra a vèrtebra, espatlles amunt, enrere i avall. Fem una respiració profunda, inspirem pel nas i expirem per la boca. I ara sí, donem per finalitzada la classe de Pilates d'avui. Espero que l'hagis gaudit tant com jo, que hagis gaudit d'aquesta pràctica amb l'Aro i ens veiem a la propera. Moltes gràcies!